Bona tarda, són les 7. Comencem el torn de tarda d'avui divendres, dia 22 de març, l'últim programa abans de la parada que fem per Setmana Santa. Tornarem el dia 2 d'abril, però abans tindrem molts continguts encara avui per oferir-vos. Avui dia 22 de març, Dia Mundial de l'Aigua. Precisament sobre aquest tema giraran les primeres connexions d'avui sobre l'aigua i sobre la sequera. I precisament per conscienciar i per veure el procés que estem veient aquests dies, de com va avançant aquesta sequera, el fotoperiodista usonenc Marc Senyer ho està documentant i això es pot veure en una exposició que es diu Aigua i que anem cap allà. Guillem Sánchez, bona tarda. Tu ja l'has vista. Què pretén mostrar aquesta exposició? Hola, Guillem, bona tarda. Doncs mira, són fotografies de rius, d'embassaments d'aquí de Catalunya que estan en situació de sequera, però és que el més bo d'això, o el més llestimós, Marc, no sé com dir-ho, és que algunes de les imatges que tenim aquí, o la majoria, ja no són actuals perquè el procés de sequera està avançant de manera innegociable, no? Sí, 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 està avançant molt ràpidament. De fet, el que veiem aquí, les fotografies que veiem aquí, és una primera part d'un projecte ja més a llarg termini, en el qual estic treballant, que es diu Aigua, i aquí podem veure una part molt inicial de lo que està sent el projecte. De fet, aquí estem veient unes imatges de conegudes, aquí aquesta que tenim a l'esquerra, que m'agrada molt, Guillem Rico, a veure si comparteixes amb mi, aquesta del pantà de Sau. Clar, els que l'hem vist en les seves millors èpoques al pantà, veure això, no sé quina sensació produeix, i més com a fotògraf, que també tens la feina, Marc, de deixar-ho documentat. Sí, de fet, és una responsabilitat, perquè el pantà de Sau ens toca molt de prop, perquè és d'aquí, i la veritat és que hem arribat a uns límits que mai havíem vist així, d'aquesta manera, amb aquest estat. L'1% hem arribat fa 15 dies, llavors, això fa 15 dies que vam arribar a aquest 1%, fins i tot va emergir el pont del pantà que mai a la història s'havia vist. Alguna història vinculada amb alguna de les fotografies, per exemple aquesta, Marc, ens explicaves que aquesta carretera què és? Aquí em vaig quedar molt sorprès quan vaig arribar aquí. Això és Siurana, doncs aquesta carretera és l'antiga nacional que portava la gent de Lleida cap a Andorra, i és una carretera que quan es va omplir el pantà va quedar sota l'aigua. Llavors, jo quan vaig arribar aquí et quedes molt sorprès, perquè de cop veus una carretera que surt de sota l'aigua i és com sorprèn la imatge. Des d'aquelles primeres fotografies de les que estem veient aquí, que això em sembla que va ser un treball de finals de 2022, mitjans de 2023, d'ara, has seguit treballant, no? Fent fotografies, Marc? Sí, de fet, el projecte Aigua ha evolucionat i molt ràpidament. Actualment estic treballant en com aquesta sequera està afectant a l'agricultura i a la ramaderia a nivell de Catalunya, i la veritat és que estan sortint imatges bastant bèsties en quant a sequera. Això ha d'acabar amb un projecte més global d'imatges també d'altres àmbits, oi, Marc? Sí, la idea és que això acabi, que Aigua sigui un primer capítol d'un projecte més llarg i més gran de canvi climàtic, en el qual puguin entrar incendis i altres fenòmens climàtics que jo crec que en els propers anys ens afectaran. Va costar fer aquestes imatges? Costa arribar als llocs? Costa saber des d'on fotografiar perquè quedi registrat de la millor manera el que estaves veient o el que està passant, Marc? Sí, costa arribar-hi. Per exemple, poso molt ràpidament l'exemple de la imatge que estem veient ara, que és el pont de Carós, que també és aquí al pantà de Susqueda, en el qual per arribar aquí em vaig haver de carregar la maleta, dos càmeres, objectius, drons, etc., i fer 7 quilòmetres en bicicleta perquè no s'hi arriba de cap altra manera. I sí que aquí, per exemple, és de difícil accés, com a altres punts, que vas a buscar una imatge que sigui potent, que l'espectador l'impacti, i llavors sí que has d'anar a buscar punts una mica més amagats i que són de difícil accés. Penses que això ajuda a conscienciar la població o que ja ha arribat un punt que no som conscients del que està passant? Home, treballem, quan fem fotografies documentals, jo crec que treballem perquè això en algun moment pugui despertar la consciència d'algú que no la tingui i que pensem que, ostres, que ara estem molt acostumats a que quan aixequem l'aixeta raja aigua, i potser en un futur no molt llunyà potser això no passi, eh? I això és important. Marc, estem en un espai que és molt bonic per poder veure aquesta exposició. Fins quan es pot veure? Fins quan podem venir aquí a la Sala Gòtica de la UBIC a veure aquesta mostra?
De fet, com bé dius, aquesta sala és impressionant, una sala gòtica de la Universitat de Vic al centre de la ciutat. Això és superimportant perquè acostes les exposicions doncs a la gent que potser no es pot desplaçar tant a fora i ho tenim aquí al centre de la ciutat. I bueno, com bé dius, és de la UBIC, és una exposició produïda per la UBIC. No és la primera, amb la UBIC tenim una relació entre l'Oficina de Gestió Cultural de la UBIC i jo ja d'anys enrere. Vam fer l'exposició a l'altra frontera sobre migracions a les fronteres d'Europa, vam fer l'exposició del Covid a la Facultat de Medicina i el que he de fer és donar les gràcies a la UBIC per aquesta confiança que em fa, perquè no deixa de ser una plataforma. Els fotògrafs freelance necessitem d'aquestes plataformes perquè el nostre treball doncs es pugui veure en públic, i això doncs la veritat és que s'agraeix molt. Aquesta exposició es pot veure fins al 4 d'abril. Doncs Marc, que passi molta gent per aquí i bon Mercat del Ram per la part que et toca també. Igualment, i gràcies per convidar-me. Guillem Rico, tens, va, fins al 4 d'abril, ara que arriba Setmana Santa, per venir aquí a la Sala Gòtica a veure aquesta mostra. Doncs segur que hi passaré en algun moment per veure aquest treball de Marc Senyer. Gràcies, Guillem, i bones vacances fins al dia 2. Continuem el programa. Avui, Dia Mundial de l'Aigua, parlarem d'un altre tema relacionat amb l'aigua. Parlarem de la depuradora, que és aquell lloc on arriben les aigües residuals i es tracten per eliminar-ne tots els residus. I anirem concretament a la de Sant Fruitós de Bages, i allà hi tenim en Quim. Quim, bona tarda. Bona tarda, Guillem. Sí, mira, nosaltres som concretament sobre el dipòsit on hi ha el reactor biològic. Aquest és un dels molts dipòsits que té aquesta doncs, depuradora. Aquí a Sant Fruitós, una depuradora que és de Sant Fruitós, però també de Navarcles i de Sant Padó. I qui tenim per explicar-nos com funciona una depuradora, que sempre és interessant, és la Maria Jou, que és la cap de depuració d'aquesta depuradora. Maria, bona tarda. Bona tarda. A veure, aquí us arriben les aigües residuals i què passa? Aquí tenim una primera etapa on el que fem és treure les parts més gruixudes. Tenim una sèrie de reixes de diferents tamanys on retirem el que són sorres i tovalloletes i residus més grossos. Això és el que en diem tractament primari. A partir d'aquí comença el tractament secundari. El tractament secundari consisteix en dues etapes. La primera etapa és aquesta que estem veient aquí, és el reactor biològic, on tenim uns microorganismes, i aquests microorganismes, conjuntament amb l'aire que els hi aportem, són els que degraden la matèria orgànica, que és la porqueria que ens arriba amb l'aigua d'entrada. Per tant, Maria, en aquest dipòsit ja hi ha l'aigua sense els residus grossos. Exacte. Hem tret el més gruixut, el que podríem arribar a treure amb les mans. A partir d'aquí deixem que els microorganismes facin la seva feina. Ells respiren, mengen la matèria orgànica, i un cop han acabat el seu procés en el reactor biològic, que s'hi estan aproximadament unes 24 hores, passem al tractament secundari, als decantadors secundaris. En aquests decantadors secundaris deixem que els microorganismes s'assentin, se'n vagin a la part de baix dels dipòsits, que en diem decantadors, i la part clarificada, que és la part de dalt, és la que retornem en el riu. És a dir, ens deies, com si fos el Nesquik, no? La part de baix del Nesquik, que queda tot una capa, doncs aquí seria el mateix. Exacte, els deixem reposar com un got de Nesquik o un got amb sucre, ho deixem tot sedimentar i triem la part de baix per ficar a la línia de fangs, i la part clarificada és la que tornem al riu. Què passa amb aquesta línia de fangs? Què se'n fa d'aquests residus que s'extreu d'aquestes aigües residuals? Tota la línia de fangs la passem cap al digestor anaerobi. En aquest dipòsit treballem a 35 graus i en aquí generem biogàs i estabilitzem els fangs. Per una part, aquest biogàs en triem un rendiment energètic. El biogàs és majoritàriament un composat de metà, i amb aquest metà tenim un motor de cogeneració que generem electricitat. Per altra banda, tota la part dels fangs la intentem assecar al màxim, li traiem tota la màxima quantitat d'aigua possible i serveixen per adobar els camps. I l'aigua que queda d'aquesta primera depuració va encara a un altre decantador? Tota la part de l'aigua dels fangs que hem anat traient la tornem a entrar a la planta per tornar-la a netejar, perquè no podria anar directament a la riera encara. Per què és important la depuradora? Heu de pensar que la depuradora és la primera via de contacte perquè no transmetem malalties i perquè les aigües del riu siguin no potables, perquè l'aigua nostra no és potable, però sí que estaríem transmetent moltes malalties. I a més, estem facilitant molt la feina a les potabilitzadores. Si nosaltres tiréssim l'aigua bruta als rius, els rius estarien bruts, i quan agafem l'aigua, quan captem l'aigua per potabilitzar-la, amb les potabilitzadores actuals no seria suficient. Per tant, és el pas previ a que l'aigua pugui ser potable en un futur. Correcte. No és potable, però sí que és apta per abocar-se al riu. Visualment, vosaltres la veuríeu neta, perquè l'aigua està neta, no és apta per beure, però sí que és apta pel riu. Maria, em deies, us trobeu aquí la depuradora moltes i moltes tovalloletes de vàter.
Exacte, tota la part del, de la part del tractament primari, que és el que hem dit que podríem arribar a treure amb les mans amb mitjançant diferents reixes, encara avui en dia ens trobem moltes tovalloletes que provoquen embussaments, provoquen uns desgastos, quan tots en principi hauríem de saber que ja és una cosa que no hauríem de poder tirar els vàters. Què més us hi trobeu? No, bàsicament és això, sorres, depèn de quins imbornals poden arribar a portar sorres, i altres residus gruixuts, però són petites coses. El principal problema actualment són les tovalloletes. No sé si fan malbé la planta, aquests residus. No, simplement ens provoquen embussaments. Clar, heu de pensar, si hi ha un embussament, l'aigua no ens arriba. Si l'aigua no ens arriba, no la podem tornar net al riu, sinó que se'n va directament bruta. Per tant, aquí és el problema, els embussaments que ens provoquen. Doncs gràcies, Maria, per atendre'ns avui al Torn de Tarda. Companys, ja ho veieu, aquesta depuradora, la feina important que fan les depuradores i aquesta alerta que ens fa, prou de tovalloletes del vàter. El vàter no van a la basura. Guillem. Doncs, Quim, moltes gràcies. Fem pedagogia també, com sempre, des del Torn de Tarda. Per tant, qui no ho tenia clar encara, doncs ara li fem aquesta insistència. Quim, gràcies, que vagi bé i ens veiem a la tornada de Setmana Santa. Fins llavors, i nosaltres deixem la temàtica de l'aigua i ens anem a una temàtica esportiva, perquè demà dissabte arribarà al Berguedà l'etapa reina de la Volta a Catalunya amb una espectacular etapa. Eric, bona tarda. Com es respira tot plegat? Estan preparats per rebre aquesta etapa? Bona tarda, Guillem. Doncs mira, l'estona que fa que som aquí, a l'aparcament del santuari de Caral, no paren de pujar ciclistes. Evident que demà no correran, però bé, gent que està doncs, aprofitant les últimes hores de dia aquí a la ciutat per pujar. I si ens fixem en la panoràmica, ja es comencen a veure alguns trams d'aquest recorregut per on passaran doncs, els ciclistes amb alguns cotxes que ja comencen a estacionar. De fet, doncs, fa dies que es respira ambient ciclista al Berguedà i que clourà demà amb aquesta etapa reina. Ens acompanya en Sergi Fernández, una de les persones que ha treballat per aquesta primavera ciclista al Berguedà, que, com dèiem, demà tocarà el seu punt i final. Sergi, bona tarda. Bona tarda. Preparats per demà? Bastant emocionats, bastant amb un hype de dimarts de Corpus. Tenir-ho tot a punt. Ens explicaves una mica això, no? El que heu procurat és que, a banda de la gent, el dels afeccionats al ciclisme, tothom qui no ho és també tingui ganes de pujar a descobrir aquesta etapa i de venir a veure els corredors. Ah, exacte. L'excusa de la primavera ciclista era fer que la gent que no va en bicicleta sàpiga que demà ve la volta i que demà és una oportunitat per tot el Berguedà i que hem de quedar molt bé la foto i hem de venir a gaudir de l'espectacle. Hi haurà molta animació, creus? Quins seran els punts claus d'aquest darrer tram del recorregut? Jo sempre dic el mateix. Dinar a la Font Negra, tenim la sort que la tele ha avançat la retransmissió, podrem veure l'etapa un trosset, i quan hagi un coronat Pradell, tothom cap a la vaga de Caral, que tenim 6 minuts d'or, que sonaran els 6 minuts que tardaran els ciclistes a pujar a Caral, perquè això sigui un ambientasso. El que està clar i s'ha anat dient al llarg de tots aquests dies és la recomanació de pujar a peu, que ningú se li acudeixi doncs, pujar amb cotxe perquè els accessos estaran tancats. Evidentment. A Berga pugem a Caral a la més mínima, demà un dia més, pujarem a Caral i netejar l'entorn, respectar els ciclistes, el cotxe a casa, serien tres normes bàsiques pel dia. Som conscients de la quantitat de gent que pot arribar a la ciutat demà, ja no només de veïns de la comarca, sinó de comarques veïnes. En un primer moment jo sempre vaig pensar, no ens fiquem expectatives molt altes, però suposo que el fet d'estar molt a dintre, no? Conforme s'acosten les hores, crec i espero que Berga en aquests moments no és conscient de la quantitat de gent que hi haurà demà. Per quin motiu? Hi ha emoció, hi ha ganes de... Estem parlant amb l'Isaac Vilalta, que és un dels companys de la primavera ciclista, que ell està a dintre, seguint-la. Hi ha moltes ganes de Berga, hi ha moltes ganes de què passa a l'etapa. L'altre dia el director de la Volta també deia que Berga s'ho ha treballat. Berga està per la Volta i esperem que això faci que demà hi hagi molta gent. I això normalment no passa a la resta de municipis o comarques per on passa, que hi hagi aquesta implicació veïnal, aquesta implicació voluntària per aportar doncs, activitats paral·leles al voltant de la cursa. Bé, nosaltres quan vam fer la presentació que parlàvem amb gent de la Volta, ells també ens ho deien. Això que s'ha muntat aquí a Berga, de la primera ciclista, és un cas únic de que nosaltres hem sigut una mica flipats. Hem tractat la Volta com si fos el Tour i hem aconseguit doncs, que la setmana passada hi hagués molta gent i esperem que demà aconseguim doncs, que hi hagi molta gent. Aquest serà el darrer tram, just aquí darrere nostre. Es col·locarà doncs, la línia de meta on es coronarà doncs, a la persona guanyadora. Entenc que aquests dies has anat seguint una mica doncs, tot el recorregut o les diferents etapes. Quina creus que pot ser la classificació de tot plegat?
Com ho veus? Quines expectatives hi ha? Veient com ha anat fins ara la volta, crec que tothom té bastant clar que les probabilitats de que demà un eslové sigui el primer a creuar la línia d'arribada són molt altes, però al Berguedà tenim el cor de Sepp Kuss molt a prop, amb la qual esperem que potser pel fet de que va una mica més retrasat a la classificació li donguin aquell grau de llibertat i permeti que un semi-berguedà coroni Caral i sigui una festa memorable. En Sepp Kuss aquí sota, en un revolt, té un espai dedicat a ell, amb pancartes i tot, que ja es poden veure ara mateix. De fet, sí, hi ha el col·lectiu de la penya Sepp Kuss, que estan també movent molt l'ambient de cara a demà, i ens diuen que avui ens arribava un àudio de que el Sepp Kuss tenia mariposas en el estómago per l'etapa de demà al Berguedà. Veurem què és el que acaba passant. Sergi, moltíssimes gràcies i enhorabona per tota la feina que heu fet de manera altruista per la comarca. Moltes gràcies a vosaltres i a tothom que hi hagi participat. Vinga. Doncs ja ho sabeu, demà etapa reina, aquesta sisena etapa de la Volta a Catalunya, que arribarà aquí, al Santuari de Caral, 2:15 d'una sortida del Passeig de la Indústria i una mica abans de les 5:15, el primer arribarà aquí, a la línia de meta del Santuari de Caral. Doncs qui vulgui veure-ho, doncs ja ho sap. Gràcies per explicar-nos-ho, Eric, i que vagi bé la Setmana Santa. Ens retrobem el dia 2. Que vagi bé. Nosaltres continuem, ara ho dèiem, Setmana Santa, vol dir també sinònim de caramelles. Són dies de caramelles, hi ha molts municipis que preparen aquestes caramelles i ens anirem a l'Anoia, a Jorba, concretament, per veure, per entrar en un dels assajos d'aquesta tradició de Setmana Santa. Qui ha anat en aquest assaig és la Laia. Laia, bona tarda. Com va aquest assaig? Bona tarda. Doncs l'assaig d'avui està a punt de començar perquè, com deies, Guillem, falta ja molt pocs dies per Pasqua, dia en què sortiran les caramelles de Jorba i, per tant, s'ha d'assajar. I, com veus, ja està tothom preparat per començar l'assaig dels balls. I, Alidé, quin és el ball que ens fareu ara? Farem el ball de la creu, que és primer fer així i després començar a ballar i fer cada vegada un quadret. Doncs et sembla, si veig que ja esteu tots preparats, ens el balleu, aquest ball? D'acord. Doncs apa, endavant amb el ball de les creus, el veurem mentre coneixem en què consisteixen les caramelles de Jorba, perquè qui ens ho pot explicar és l'Enric. Enric, bona tarda. Hola, bona tarda. Tenim els músics i els balladors a punt, podeu començar? Ara sí, veiem que comencen. Quants sou a les caramelles de Jorba? No ho sé, una cap a la trentena, més o menys, entre 30 i 40. Diguem-ne, tampoc és allò que es passi llista cada dia i que es vegi qui assisteix i qui no assisteix, sinó que com a totes les coses populars, el dia que arriba ens trobem i fem. És un punt de trobada. Sí, a veure, les caramelles són la manera de celebrar la Pasqua. Després de passar tota una quaresma, aquests 40 dies que en principi són més d'introspecció i d'això, doncs s'esclata tot per la Pasqua. Això és també amb les caramelles, que és que estàs 40 dies sense poder cantar i aquell dia, doncs, esclates i vas a cantar. I anem per les cases, com es feia tradicionalment, anem a la capta i el dilluns, doncs, anem a menjar-nos a la mona a l'ermita de la Sala. Per tant, passeu aquests dies de festa junts i veiem que ja des de ben petits comencen a viure aquesta tradició. A veure, les coses és com la família. Entenem els ritus d'una manera determinada, perquè veiem molt clar que podem fer que cagui el tio a casa, sent un ritu molt familiar, però, en canvi, ens costa veure altres ritus també de primavera, i que serien els aplecs, serien les mones, serien la Pasqua, altres ritus de naixença, que sembla que hagi quedat una miqueta pobrissó amb el temps, però que no deixa de ser un costum més i una manera de viure més. En una societat que s'individualitza, el fet de la col·lectivitat i que la gent del poble ens puguem aplegar uns de Jorba i uns de fora i compartim una estona, doncs ho trobo meravellós. I entre tots us ajudeu, eh? Veiem que aquí, doncs, entre tots aneu organitzant els grups, ara veiem que també s'estan preparant per mostrar-nos un altre dels balls. També és bonic aquest moment. Sí, les grans van ser petits. O sigui, que hi ha la gràcia de la història. Quan un ja és gran, llavors pot ensenyar els petits i es va continuant. I això se'n diu tradició, que és el fet de transmetre, doncs, el costum i el que anem. Assageu més o menys 5 dies abans, 5 setmanes abans, ens explicaven, però ja de cada any aneu tenint el mateix repertori o amplieu? No, anem a lo segur, anem a poder afegir alguna cosa o entrem alguna altra, però intentem anar conservant. Perquè, clar, l'objectiu, això no és una coral.
Això no és un grup artístic. Aquí no anem a cantar per quedar bé o per una cosa. Anem a cantar per passar-ho bé, que és diferent. O sigui, la intenció que té les caramelles és ajuntar-nos i celebrar. Clar, no podem aquí fer uns assajos i unes músiques i unes coses molt complexes perquè, si no, no ens en sortiríem. Veiem també que tots avui ens heu vingut ja amb la indumentària pròpia del dia de Pasqua. Sí, perquè el president ens ho ha manat així. Bàsicament, és que el que heu de fer és venir a gravar-nos per Pasqua i llavors veure com es fa el ritu en el seu lloc concret, perquè, clar, ara és una miqueta impostat el fet d'anar vestit, sinó que és això. També, clar, encara que sigui la miqueta de vestit folclòric, ja ve a rememorar el que ha sigut i el que ha de ser. Enric, se'ns acaba el temps, no sé si seria possible que ho sentíssim cantar, també. Sí, si un cas que vagin parant la de lloses, però ara, si teniu temps, que sense tallar-nos al mig, és una miqueta més complicat. Coses del directe, i doncs el que farem, si no, Enric, és acabar amb el ball perquè se'ns acabi el temps i que acabin els més menuts. Gràcies per obrir-nos les portes. I ja ho sabeu, a Jorba, a la comarca de l'Anoia, el dia de Pasqua i també el dilluns, sortiran les caramelles que, com veieu, van assajant, van escalfant motors per aquestes dates tan assenyalades que estan ja a punt d'arribar. Molt bé, Laia, doncs gràcies. I també gràcies a les caramelles de Jorba que s'han vestit com si fos Pasqua, expressament pel torn de tarda. Laia, bona Setmana Santa, que vagi bé. Ens retrobem el dia 2. I arribem al final del programa, aquest últim programa abans de la parada, la pausa que fem per la Setmana Santa. I el que farem és això, ara, acabar el programa mostrant-vos alguns dels millors moments, perquè aquí al torn de tarda ens ho passem molt bé, tant al plató com a fora, alguns dels millors moments d'aquest segon trimestre del torn de tarda. Per tant, nosaltres ens retrobem de nou a partir del dia 2, com sempre puntuals, aquí a les 7 de la tarda, a la vostra televisió local. Bona Setmana Santa. Molt bona tarda, són les 7 i així comencem avui el programa en directe des de Berga, sense tocar de peus a terra. Bé, això ho fem la majoria dels dies i ho fem per tal d'explicar-vos les millors històries que passen als pobles de la Catalunya central. Avui veiem poca cosa, però des d'aquí és un dels llocs amb unes vistes més espectaculars de la comarca. Sí, bueno, poca cosa perquè és de nit, bàsicament. Baixo i en parlem, va. Vinga, sense fer-nos mal. Ah, ja estem posats. Ens fem grans, també. Arnau, molt bona tarda. Bona tarda. Has baixat ja tu per al tobogan o per algun dels tobogans per aquí al parc? Ho deixem pels més petits. Ha sigut molt agosarat, nosaltres ho deixem pels més petits. I les restriccions pel que fa a les sequeres, a la sequera, volíem dir, ha sigut una mica l'aigua, el got que ha fet vessar el got d'aigua. Faig un tir a la canasta. Si l'encerto, et dec un sopar. Bona tarda. Així de sortir perdent jo, segurament. A veure, no té... Val, així... Bona tarda, Sergi. Paquita, mentre vas posant la sal aquí, farem la màgia de la tele i és que ens queda un minut i volem veure aquesta crema acabada i, per tant, jo t'aproparé la que ja has fet abans que arribessi. Per tant, els que encara ho esteu a punt de sopar, preparats, poseu-vos un tovalló aquí sota a la part de la papada, sota la boca, perquè salivareu. Vinga, va, ja està. Mira, companys, jo intentaré agafar-ne... Volia agafar-ne un trosset. Mira, vale, va. Ho tasto. Com diu aquell, brutal, companys. Sí, segur. Boníssim. Gràcies. Doncs, què faries tu amb aquests 35.000 euros? Bona pregunta. Segurament al torn de tarda estaria uns dies que no em veuríeu, però no ho sé, no ho sé, m'hauria de pensar. Tenim aquí l'Albert, que toca. Albert, presenta'ns aquest instrument, va. Jo. El violoncel, violons... 4/4. Vale, ara anava a dir jo un nom d'un instrument que no era pas veritat, per tant, sort que m'has corregit. D'unes vaig aprendre a comptar, després ja em vaig anar atrevint a repartir, i si et perds en els llargs, que m'ha passat, abans un moment, és més difícil del que sembla. Per molts anys. Avui pots bufar les espelmes, ho fem junts? T'ajudo? Va, 3, 2, 1... Home, un dia, per fi, que pots celebrar el teu aniversari, no? Sí. Guillem, bona tarda. Explica'ns el teu loquet que t'han preparat. Jo no te l'explicaré perquè jo no sé ni quina talla de pantaló tinc, per tant, no puc donar lliçons de moda a ningú i menys a tota la gent que ens està veient ara mateix per la tele. Qui ens ho explicarà, evidentment, és la Carla. Carla, molt bona tarda. Hola, bona tarda. T'atreveixes a explicar el que porto? Portes uns texans del Gaudí i una dessuadora del Blauer. Sí, molt ben acompanyada de tots els pilots que estan aquesta tarda a l'àrea de Camp Mata. Nil, bona tarda. Ai, m'he equivocat de nom, no és Ponsapau.
Quants anys tens? 11, tinc 11 anys. Aquestes mares que estaven aquí mirant a les seves filles com jugaven a futbol, i el Sergi va ser el promotor d'organitzar aquest, aquest grup de futbol de veteranes. Sergi, bona tarda. Hola. Bona tarda. No sé si t'atreveixes a fer algun vot, algun salt per aquí amb aquests circuits que tens al darrere. Ni de broma, Guillem, jo no m'atreveixo, eh? Que no n'evita més una tranquil·litat per l'Ajuntament. Sí, és una tranquil·litat i un estalvi de moment, eh? Surt sol tot. Sí, tant, surti el que surti. Si ho fas malament, que m'ho rectifiquin. Margarita, t'agrada utilitzar tu aquestes ulleres? Mana. T'agrada utilitzar-les, aquestes ulleres? Oh, és que no... Aquestes, sí. Sí. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos per aquesta estona de relax. Aquesta de la tarda, Guillem, això és una meravella. No sé si en aquest cas m'estàs envejant. Ja li he de demanar, de manera una mica poc decorosa, em pots perfumar, sisplau? I tant, i molt de gust. Abans t'hem vist eufòrica. Ui, perquè no. Has pogut reparar l'aspiradora. Estic emocionadíssima. Feia mig any que tenia l'aspiradora de mà a casa per arreglar, perquè em sabia un greu bestial llançar-la. How did you spend your days here in Catalonia, in Manresa? Well, it was pretty good and yes, it was a very interesting experience. Ha hagut bastants encerts, sí. Han hagut encerts, han hagut errors, però l'important és mantenir-nos, bueno, i seguir intentant, pues, que les coses funcionin. Ens acomiadem. Es faran una abraçada ara abans de marxar, no els hi hem dit, perquè li desitjarà tota la sort del món, perquè el negoci, la ve de gustar Guardiola, continuarà ben viu. Una abraçada.